Gaudireu d'un vi estupendo de la Ribera del Guadiana i un formatge del Casar. I de la Serena, no oblidis també, de la Serena. Tortes del Casar i de la Serena. Moltes gràcies, Josep. Saluda, saluda. Molt bé, mentre en Josep dona aire, saluda, nosaltres saludem a tota la gent que està aquí. Què tal? Bon dia. Fa calor, eh? Apreta fort això, eh? Aquella senyora... Me l'ha tret a l'americana, nena, és que no es podia aguantar això. Heu trobat les havaneres? Aquesta senyora ha vingut ben d'hora a dir-me no feien havaneres. I no les ha trobat. Aquí a l'escenari no. Bueno, però si trobéssim tot el que busquem a la vida, jo tindria, saps? Perdíem una mica l'espurna. Com esteu aquí baix? La mañana se queda bonita. Que ens fan sentir més segurs i estimats.